Bon dia. Des de Mollet, des d'on podrem presenciar d'aquí a uns instants el partit corresponent a la segona jornada de la Lliga de Divisió d'Honor en aquesta primera fase entre l'equip local, la Mana Mollet i el Desmond Piera. Dos equips molt renovats aquesta temporada, com podrem comprovar. Es manté en la Mana Mollet la tònica habitual aquestes dues últimes campanyes d'un equip molt jove, mentre que en el Desmond Piera podrem veure la reaparició a la banqueta d'un vell conegut dels aficionats de l'hoquei patins catalans. Es tracta del tècnic Josep Lorente, que després de nombroses temporades en el Futbol Club Barcelona n'ha estat una al Reggiana d'Itàlia, i aquesta torna a dirigir un equip català, en aquest cas el Desmond Piera, quan es troben ja sobre la pista els jugadors d'un i altre equip. Sembla decidit ja l'equip que presentarà de bon començament Josep Lorente en el Desmond Piera, format per Ramon Canalda, l'exporter del Noia la temporada passada, Joan Ramon Bordes, l'argentí Carvajal, Àlex Ferrer, el capità, i Calafell, l'exjugador del Futbol Club Barcelona. Pel que fa a l'equip que presenta Lluís Font en el partit d'avui, el formaran a la porteria el porter Alfons Velasco, un jugador que va causar una gran impressió en el partit que obria la temporada pel que fa a la Mana Mollet. Aquí veiem l'alineació de la Mana Mollet en el partit d'avui: Velasco, Roura, Tibau, Segarra, Vilanova, Quadern, Jimeno, Busquets, Olea i Raventós. I pel que fa al Desmond Piera, l'entrenador Josep Lorente i els jugadors Ramon Canalda i López com a porters, Rigol, Caminal, Calafell, Carvajal, Tarriba, Ferrem, Güell i Bordes. La parella arbitral, quan està a punt de començar el partit, la formen els col·legiats Serrano i Casanovas, que acaben d'indicar l'inici d'aquest partit entre el Piera i la Mana Mollet. Emporta la bola Calafell pel Desmond Piera, que ha fet el servei inicial. El Piera en samarreta verda, la Mana Mollet en samarreta vermella. És Calafell. Davant seu s'ha situat Josep Busquets, una de les novetats d'aquesta temporada, un jugador de 23 anys fitxat de l'Horta. Aquest és Carvajal combinant amb Àlex Ferrer. I Àlex Ferrer ha deixat cap a Joan Ramon Bordes en el centre de la pista, al seu costat Carvajal, que repara la bola. Aquí el tenim en imatges. Un argentí que ha tingut més sort que compatriotes seus, com el cas de Maldonado, que l'any passat va estar al Vilanova, o de Federico González, que va estar al Reus. Repeteix en el Desmond Piera aquest any Carvajal. De Francesc Tibau davant d'Àlex Ferrer, que ha fet el servei de la falta que acaben d'assenyalar els col·legiats. L'argentí Carvajal combinant amb el capità del Piera, Ferrer aquest cap a Joan Ramon Bordes, i recupera per la Mana Mollet el capità Francesc Tibau, que deixa ràpidament cap a Manel Vilanova, i aquest combina amb el seu company Jimeno. Jimeno cap al centre de la pista, Tibau. Tibau li torna a Jimeno. Jimeno buscant la passada cap a Tibau, que no pot controlar. Ho ha fet, però, finalment, Josep Busquets. I recupera el Desmond Piera. És Carvajal enviant cap a Calafell. Àlex Ferrer. Carvajal. Àlex Ferrer. Joan Ramon Borda sortint fora per rebre llançament, interceptat per l'estic de Jimeno. De tota manera, ha pogut tornar a controlar Joan Ramon Bordes, que ha enviat cap a Carvajal un altre cop. Bordes, jugador que va debutar en la Divisió d'Honor amb l'equip del Mollet i que ja porta 3 temporades en el Desmond Piera. Quan hi ha hagut falta favorable a la Mana Mollet després del cop que ha donat Calafell, aquí tenim en imatges sobre Manel Vilanova. Tibau combinant precisament amb Manel Vilanova, aquest deixant cap a Jimeno. Jimeno buscant Busquets, que no es pot desmarcar del marcatge individual que li està fent per tota la pista Calafell. Francesc Tibau emparellat amb el seu defensor Joan Ramon Bordes. Tibau mira d'enviar cap a Manel Vilanova, ha pogut controlar, ha perdut, però l'angle de llançament a porteria, a la mitja volta Tibau, i el rebuig del porter Ramon Canalda. Hi haurà bullying, així ho indiquen els col·legiats del partit. Finalment s'ha servit la falta. Era falta
doncs, el que havien assenyalat els col·legiats, i ara hi ha hagut camp enrere per part de la Mana Mollet. Fora d'aquestes imatges veiem com Serrano es disculpa en Calafell, ja que prèviament havia indicat el bullying i després s'ha fet el servei de la falta. No hi havia hagut entesa, doncs, tampoc entre els col·legiats a l'hora d'indicar la falta anterior. S'ha reprès el joc, porta la bola a Àlex Ferrer, que acaba de deixar sobre Joan Ramon Bordes, pressionat per Manel Vilanova, enviat cap a Calafell. Calafell per Àlex Ferrer. En l'eix de l'atac, el llançament de Carvajal, desviat a la dreta, pot recuperar Joan Ramon Bordes, mitja volta, i falta de Jimeno, que ha impedit el llançament del jugador del Desmond Piera. S'han disputat 4 minuts d'aquesta primera meitat. Es manté el resultat inicial d'empat a 0. En la primera jornada de Lliga, recordem que el Mollet va perdre la pista del Reus Lieber per 6-1 i que el Desmond Piera, contra pronòstic, va tenir molts problemes per derrotar a la seva pista el Sum Massanet per 6-4. Després que els visitants haguessin tingut la iniciativa en el marcador durant molts minuts. Contraatac de Manel Vilanova, interceptat per la defensa del Piera. La passada Carvajal no ha pogut arribar. Àlex Ferrer ha controlat Francesc Tibau, mitja volta. I atenció a la rematada final de Jimeno. Hi ha hagut falta, finalment. En tres oportunitats han llançat cap a la porteria de Ramon Canal dels jugadors de la Mana Mollet, però ben protegit el porter del Piera. Pels seus defensors ha pogut impedir el primer gol dels locals. És Manel Vilanova qui porta la bola, endarrereix cap a Francesc Tibau. Tibau intentava fer una passada cap a Busquets, que no ha pogut controlar, i ho ha fet pel Desmond Piera Joan Ramon Bordes, que creua ràpidament cap a la pista contrària perquè els col·legiats no li indiquessin el joc passiu corresponent. Carvajal, aquest és Calafell. Ferrer, un altre cop Calafell, enviant cap a Joan Ramon Bordes. Àlex Ferrer, en un dels angles de la pista, endarrereix cap a Calafell, Calafell encara més enrere, cap a Carvajal, Joan Ramon Bordes, llançament directament a les cames de Francesc Tibau, que recupera per la Mana Mollet. Mira d'imprimir una mica de velocitat al joc de la Mana. Aquest és Busquets, que de moment ha pogut entrar molt poc en joc, ha rebut molt poques pilotes, és el jugador que es col·loca a boca de gol en el quint de la Mana, i de moment està sent molt ben marcat pels defensors del Piera. Hi haurà bullying, ja que la bola ha quedat darrere la porteria de Ramon Canalda, sense possibilitat de disputar-la. Preparats per jugar aquest bullying estan Manel Vilanova i Carvajal, quan així ho indiquin els col·legiats. La concentració de tots els jugadors, la bola que tampoc no estava completament quieta, finalment s'endú la bola al Piera, és Joan Ramon Bordes, entrat per Francesc Tibau, envia cap a Carvajal, lliure de marcatge però molt lluny de la porteria, no gaires possibilitats d'èxit, que has de fer un llançament. Hi ha hagut falta en atac del Piera en el blocatge que ha fet Calafell sobre el marcador del jugador que tenim en imatges, Joan Ramon Bordes, un dels pocs que segueixen a l'equip del Piera aquesta temporada, que té forces novetats. El cas, per exemple, del porter Ramon Canalda, de Calafell, de Caminal, de Tonta Rida o de Ramon Güell. Aquest és Calafell, un jugador que no va disposar en les últimes temporades de gaires oportunitats en el Futbol Club Barcelona. Josep Lorente el va portar a l'equip blaugrana i en el seu retorn a l'hoquei català, en aquest cas el Piera, ha tornat a confiar en aquest jugador encara jove de 23 anys. Àlex Ferrer envia sobre Carvajal, Calafell, Calafell cap a Joan Ramon Bordes, Calafell per Carvajal, un altre cop Calafell. No hi ha hagut encara gaires oportunitats per marcar ni per part del Desmond Piera, que ara ha fet un llançament des de lluny ben aturat per Velasco,
com tampoc per part de la Mana Mollet, l'equip local en el partit d'avui. Carvajal, jugada individual, supera bé a Busquets, no ha pogut controlar Joan Ramon Bordes, ha allunyat la bola Francesc Tibau i ha pogut recuperar-la al Piera. Àlex Ferrer combinant en Calafell. El Piera s'ha de dir que fa realment el joc que sempre li ha agradat a Josep Lorente. Moure la bola per fora de la defensa rival amb constants canvis dels jugadors. La famosa frase de Lorente que rodés a l'equip. Quan hi ha aquesta passada, atenció a la jugada de Calafell, aprofitant l'errada de la defensa de la Mana Mollet. Ha respost bé Velasco, que ja hem dit que va fer una gran actuació en el primer partit de Lliga a la pista del Reus-Lieber. Va impedir que el partit acabés amb una golejada d'escàndol per part de l'equip vermell i negre. El resultat final va ser de 6-1. Un resultat ampli, però que encara hauria pogut estar més gran si Velasco no hagués estat tan inspirat. Vilanova combinant amb Gimeno, i aquest deixa sobre Busquets. Encara Busquets a la bola per darrere la porteria de Ramon Canalda, que tapa ràpidament l'angle pur de la seva porteria per no veure sorprès per Busquets, que ara intentava des de darrere la porteria marcar. No ho ha aconseguit, hi ha hagut falta. Busquets al costat de la bola, jugador de 23 anys. La temporada passada va estar a la divisió d'honor amb l'Horta, que finalment va perdre la categoria. Quan hi ha contraatac del Desmond Piera, és Calafell que intentava enviar cap a Àlex Ferrer, que finalment ha pogut controlar davant seu Francesc Tibau, que no el deixa progressar cap a la porteria. L'única possibilitat que té Àlex Ferrer és passar pel darrere del porter Velasco, que ha deixat finalment sobre Calafell, que ara li torna la bola a mitja volta d'Àlex Ferrer. I l'aturada de Velasco. Alfons Velasco, el porter de 22 anys, que compleix la tercera temporada en l'equip del Mollet. El xut ara era de Joan Ramon Bordes, desvia la rematada d'Àlex Ferrer, que permetrà el contraatac. S'ha entretingut una mica Francesc Tibau, però hi havia possibilitat de contraatac per la Mana Mollet. Encara és bona aquesta jugada quan ha recuperat Sergio Carvajal. A l'altre costat de la pista té Àlex Ferrer, ha volgut l'argentí passar la bola sense mirar, i aquesta falta de precisió ha impedit que Àlex Ferrer, completament sol, pogués rematar i mirar de superar per primer cop el porter Velasco, quan hi havia jugada individual de Jordi Calafell, que ha caigut al terra després de l'entrada de Busquets. Els àrbitres indiquen que aquesta falta s'ha de treure en la perpendicular de la porteria de Velasco, aproximadament a uns 10-11 metres, 10 metres, de la porteria de la Mana Mollet, al costat de la bola. Carvajal, que deixa cap a Joan Ramon Bordes. El llançament de Bordes ha estat interceptat per Manel Vilanova, i quan mirava d'aprofitar el rebot Àlex Ferrer, li han fet falta. En concret, la falta ha estat d'Albert Gimeno. Ara sí, la falta s'ha de treure en un dels angles superiors de l'àrea de la Mana Mollet. No ha pogut sorprendre la defensa de la Mana Joan Ramon Bordes. És Gimeno qui porta la bola, està sol Busquets a boca de gol. Vilanova cap a Francesc Tibau, una mica sorprès per la passada que li ha fet el seu company, i Serrano atura el joc al col·legiat per demanar tranquil·litat a Calafell, que havia donat un cop d'estic lluny d'on estava la bola a un jugador de la Mana Mollet. S'ha reprès ja el joc, porta la bola Francesc Tibau en el centre de la pista. La deixada per Gimeno, aquest torna la bola al capità del Mollet.
pita de falta per Joan Ramon Bordes. Petit embolic entre tots els jugadors. Però el fet que servís la mana ràpidament aquesta falta impedit que l'embolic es fes encara més gran. Quan intentava rematar sobre la marxa Gimeno, ho ha fet amb molt poca potència, però finalment ha pogut controlar Vilanova pel Mollet. Aquest és Gimeno. Tibau, davant de Tibau, Àlex Ferrer. I Sergio Carvajal, el jugador, canvia la bola fora de la pista. Els serveis afavoreix, doncs, el Mollet. Busquets lluitant amb Joan Ramon Bordes. Hi ha hagut falta del Piera. Tibau combinant amb Vilanova, un altre cop Francesc Tibau en l'eix de l'atac del Mollet. Gimeno ha deixat sobre Vilanova, que intercanvia la seva posició ara amb Francesc Tibau. Surt per rebre la bola Jordi Busquets, molt marcat per Calafell. Gimeno, xut de Gimeno, però davant un núvol de jugadors el més normal és que passés el que ha passat, que la bola quedés entre les cames d'algun defensor. Quan hi havia aquesta bona oportunitat per Joan Ramon Bordes, després ha caigut al terra Gimeno per una empenta de Calafell. L'àrbitre s'ha posat la mà a la butxaca, semblava que anava a mostrar alguna targeta groga, però finalment el que han indicat és falta favorable al Desmond Piera. Quan s'han jugat 9 minuts, gairebé 10 d'aquest primer període, i es manté el resultat d'empat a 0. Déu-n'hi-do el començament de Lliga que té la mana Mollet, ja que després de visitar la pista del Reus rep a casa el Piera, i la setmana que ve jugarà la Corunya contra el Liceu Caixa Galícia, quan era la primera targeta groga del partit, en aquest cas per Joan Ramon Bordes, després de la falta que li ha fet a Manel Vilanova, que se n'anava sol en contraatac. Els àrbitres sembla que volen aturar una mica aquestes últimes accions dures que hi ha hagut en aquest partit. Francesc Tibau enviat cap a Albert Gimeno. Tibau combinant amb Gimeno. Jugadors de la mana Mollet que han de sortir fora de la zona d'atac per mirar de rebre. Manté la pressió defensiva dels jugadors del Piera, que floten els seus rivals només quan aquests s'acosten a la línia divisòria de tots dos costats de la pista. Sergio Carvajal, Calafell enviant cap a Àlex Ferrer, Joan Ramon Bordes s'engla pel llançament, ara sí, mitja volta, directament a les cames de Tibau. Canvia ràpidament cap a Busquets, aquest cap a Manel Vilanova, tot sol, els dos pals, el llançament de Manel Vilanova, finalment aturat per Ramon Canalda. La millor oportunitat del partit a càrrec de la mana Mollet en aquesta acció ràpida de contraatac, en què ha sorprès la defensa del Piera, però desafortunadament per Manel Vilanova, la bola ha picat en els dos pals. Finalment hi ha hagut bullying. Es prepara un canvi en el Desmond Piera, entrarà Ton Tarrida. Quan hi ha hagut falta de Francesc Tibau sobre Àlex Ferrer. El capità del Desmond Piera marcat per Gimeno, també per Busquets, i finalment falta favorable al Piera. Carvajal, Calafell, retindrà durant uns instants la bola perquè hi ha el canvi. Entra Ton Tarrida, surt de la pista Joan Ramon Bordes. També es prepara una variació en l'equip de la mana Mollet, ja que està fent exercicis d'escalfament. El jugador cedit aquesta temporada pel Futbol Club Barcelona, Sergi Roura. Quan ha recuperat el Piera, és Calafell, que deixa cap a Àlex Ferrer. Ferrer per Ton Tarrida, que acaba d'entrar en joc.
Carvajal, Calafell, buscant una posició de llançament, l'havia aconseguit, però Velasco un altre cop ben col·locat, ha rebutjat la bola a la dreta de la seva porteria, on l'ha controlat la defensa del Mollet. Aquest és Quimeno, mirant el Francesc Tibau, xut de Tibau, el rebot afavoreix el Mollet, era Jordi Busquets, aquest és Albert Quimeno, davant de Quimeno tonta rida. Vilanova i el seu marcador al davant del Flota. Calafell, Quimeno, aquest és Francesc Tibau, per darrere la porteria, deixa sobre Quimeno, completament sol en el centre de la pista, la mitja volta, Busquets havia col·locat l'estic. Per sorprendre Ramon Canalda, quan hi ha una topada entre Tonta Rida i Vilanova. La segona targeta acaben de mostrar els col·legiats pel dorsal número 7 del... número 6 del Desmond Piera, Tonta Rida. Veiem aquí repetida la falta que ha fet l'exjugador del Fundació 11 Igualada, quan Lluís Font està donant instruccions als seus jugadors i aprofitar aquest temps mort que ha demanat el preparador del Piera Lorente per fer entrar a la pista amb el dorsal número 2 a Sergi Roura, un jugador d'Arenys de 19 anys amb un excel·lent futur que està cedint aquesta temporada pel Futbol Club Barcelona. L'any passat el Barcelona ja va ajudar de forma important la mana Mollet, que tenia dificultats per completar el seu planter. També hi ha hagut un canvi en el Desmond Piera en aquest temps mort. Ha entrat Xavier Caminal en el lloc de Sergio Carvajal, que s'ha assegut a la banqueta. Així doncs, el Piera juga ara amb Ramon Canal de la porteria, Àlex Ferrer, Caminal, Calafell i Tonta Rida, quan es reprendrà el joc amb una falta favorable a la mana Mollet, quan arribem ja al minut 15 d'aquesta primera meitat. El resultat, empat a 0, sense grans oportunitats per marcar ni per part d'un equip ni per part de l'altre, llevat del contraatac de Manel Vilanova, en què la bola ha picat en els dos pals de la porteria de Ramon Canalda. Busquets, davant de Calafell, a punt de prendre la bola, finalment ho ha fet Tonta Rida. Tarrida té a la dreta Calafell, a l'esquerra Caminal, decideix fer jugada individual, col·loca l'estic. Quimeno ja pia la bola fora de la pista. Àlex Ferrer endarrereix cap a Calafell, aquest a l'altre costat de la pista per Caminal, la primera bola que toca Caminal en el partit d'avui. Àlex Ferrer amb Calafell. Tonta Rida enviava cap a Àlex Ferrer, que ha tingut problemes per controlar la bola, finalment ha pogut deixar a Caminal. Caminal cap a Calafell, Calafell ràpid cap a Àlex Ferrer, aquest en Tonta Rida esperava que li tornés la bola a Àlex Ferrer, però finalment hi ha hagut un llançament sobre la porteria de Velasco. Quan és Roura, li portava la bola per punt davant d'Àlex Ferrer, és Calafell, oportú ara l'estic de Quimeno, s'anticipa però Àlex Ferrer i finalment falta, indiquen els col·legiats. Falta de Vilanova quan mirava de controlar aquesta bola. Demana distància, Tonta Rida, haurà d'endarrerir la seva posició, Vilanova ho ha fet ja, i Tarrida ha enviat cap a Àlex Ferrer. Camina el poc darrere la porteria de Velasco. Envia a Tonta Rida. Calafell, Tarrida. Hi havia lloc pel llançament, però s'ha avançat Quimeno i ha col·locat l'estic. Tonta Rida gairebé sense angle. La bola havia quedat entre les cames de Velasco, però com ràpidament els seus companys l'han treta
Els àrbitres no han hagut d'indicar el bowling. Hi ha hagut falta, però, favorable al Piera. I aquest llançament era d'Àlex Ferrer. S'ha elevat excessivament la bola després de tocar en un jugador de la mana Mollet. Caminal cap a Calafell. Tarrida. Quan veiem aquí Calafell al costat de la bola, Anton Tarrida. Intentava sorprendre la defensa del Mollet. Vilanova en contraatac col·locada ja per a la defensa del Mollet. Mollet han pogut aturar el contraatac del jugador del Mollet de manera interreglamentària, consideren els col·legiats. Una altra targeta groga per Anton Tarrida. Efectivament, estàvem repassant els nostres comptes. Era la segona targeta groga per Tarrida. Recordem que la primera li han mostrat després de la falta que li ha fet a Vilanova en un dels angles de la pista. Així doncs, targeta blava per Anton Tarrida, que ha d'abandonar la pista, però el seu lloc el pot ocupar un altre company. En aquest cas, Josep Lorente ha considerat que havia de ser el jugador que porta ara la bola. Joan Ramon Bordes, que ja havia sortit en l'equip titular de bon començament en el partit d'avui. Calafell ha enviat cap a Caminal, aquí li torna ràpidament la bola i no ha pogut rematar Bordes, que li han fet l'entrepà entre Roura i Vilanova. Hi ha falta, doncs, pel Desmond Piera. Caminal. I no pot rematar Joan Ramon Bordes, quan és Vilanova el que pujava la bola. S'ha replegat ràpidament el Desmond Piera i no ha donat cap oportunitat al contraatac a la mana Mollet. Inicia un altre cop l'atac estàtic, aquest és Roura. Un dels angles de la pista ha entrat per Joan Ramon Bordes, ha hagut d'enviar cap a Quimeno. Bona l'acció de Quimeno, s'havia quedat tot sol després del bloqueig que li ha fet el seu company Roura, quan ha pogut aprofitar aquesta oportunitat. Quan ara hi ha contraatac de Calafell, a boca de gol també estava Joan Ramon Bordes. Hi haurà bowling. Bordes i Quimeno al costat de la bola. Finalment s'ha emportat la bola Albert Quimeno. Cap a Busquets. Mitja volta de Busquets i falta de Bordes. Vilanova. Manel Vilanova té 21 anys. Aquesta és la segona temporada en la mana Mollet. Va ser un dels jugadors que la campanya passada va cedir al Futbol Club Barcelona a l'equip vallesà. Roura envia cap a Busquets. I un altre cop falta. Quan torna a entrar en joc en la mana Mollet, Francesc Tibau, ja que Lluís Font considera que ha de donar uns minuts de descans a Albert Quimeno, que estava en pista des del començament d'aquesta primera meitat, de la qual encara en resten 6 minuts i 24 segons. L'empat a 0 es manté en el marcador.
Roura demanava la presència d'algun company per donar-li la bola. Continua Roura enviant sobre Vilanova. Objecte de falta per part de Joan Ramon Bordas. S'haurà de repetir el servei de la falta. No estava la bola aturada i tampoc en la posició corresponent. Així ho indica el col·legiat Casanovas, que demana també que s'endarrereixi Joan Ramon Bordas perquè Vilanova pugui treure la falta. Ho ha fet cap a Francesc Tibau. Tibau intentava passar cap a Busquets o Vilanova. La bola ha picat en el patí d'Àlex Ferrer. Segueix Àlex Ferrer. Se'n surt del marcatge també de Vilanova. Però finalment hi ha hagut falta. Canvi en el Desmond Piera quan o mentre li feien falta a Calafell. Don Tarrida ha tornat a entrar en joc un cop complert els dos minuts de sanció que li havien assenyalat els col·legiats i s'ha tornat a seure a la banqueta Joan Ramon Bordas quan ha interceptat aquesta bola Francesc Tibau. Ha perdut però Tibau davant de Calafell. Àlex Ferrer al seu costat està Calafell, també puja ràpidament Don Tarrida i gol, gol, gol. Acaba de marcar el primer gol del partit Àlex Ferrer, el capità del Desmond Piera, en una acció de contra culminada pel capità del Piera amb un llançament creuat que ha sorprès el porter Jordi Velasco. 0-1 en el marcador, s'avança el Desmond Piera quan queden 5 minuts i 16 segons per arribar-se al descans d'aquest partit. Veiem aquí l'acció repetida, la jugada d'Àlex Ferrer semblava que anava a passar cap a un company, però no s'ho ha pensat dues vegades. I així que ha estat en la perpendicular de la porteria de Velasco, ha engaltat un fort xut que ha superat el porter de la Mana Mollet. Així doncs, el Piera s'avança en el marcador en un partit en què no han hagut gaires oportunitats clares per marcar. Ara hi haurà un bullying. Entre tot, Tarrida Francesc Tibau. Finalment s'ha emportat la bola el jugador del Mollet. Llançament de Tibau directament a les cames de Calafell. Recuperarà però Francesc Tibau, deixa sobre Vilanova aquest cap a Tibau sense angle pel llançament. Controla Roura pel Mollet. Roura per Tibau. Tibau intentava enviar cap a Jordi Busquets. Aquí ha agafat Calafell. Així ho han vist els àrbitres. Han indicat la falta que s'ha tret ràpidament. Tibau. Precipitació en el llançament de Tibau, ja que tenia molt poques possibilitats que aquests últims dos llançaments arribessin a la porteria de Ramon Canalda. Vilanova i Tibau al costat de la bola. Sembla que la falta la traurà Vilanova, que deixa cap a Busquets. No ha pogut rematar Tibau. Recupera Ton Tarrida. La pressió de Vilanova. Però se'n surt bé Ton Tarrida, canviant cap a caminar. Un altre llançament del Piera molt fort des de lluny. Aquest cop per damunt, per sobre del travesser de la porteria de Velasco. Hi ha bullying, però, ja que la bola havia quedat després de llançament darrere la xarxa de la porteria del Mollet. Roura intenta enviar cap a Vilanova. Hi ha hagut una altra variació en l'alineació de l'equip de la Mana Mollet. Acaba d'entrar Oriol Quadern i s'ha assegut a la banqueta Busquets. Busquets no ha entrat gaire en joc en el partit d'avui, ha estat molt marcat i probablement en aquest canvi Lluís Font
mira de trobar una mica de més de poder ofensiu al seu equip, que té força dificultats per superar la defensa individual que està fent l'equip de Josep Lorente. Calafell ha enviat cap a Àlex Ferrer, aquest li torna la bola. Caminal, Ton Tarrida, Tarrida per Calafell, Caminal, Àlex Ferrer. Calafell cap a Ton Tarrida, Àlex Ferrer. Mouen ràpid la bola ara els jugadors del Piera, però sense gaire perill, sense gaire vocació ofensiva. Ferrer cap a Tarrida. Caminal, Calafell. Intercanviant constantment les posicions dels jugadors del Piera, mentre que Àlex Ferrer de moment es manté a boca de gol. Ara rep Àlex Ferrer. Intentava fer jugada individual davant de Tibau i de Roura, no ha aconseguit, ha recuperat Tibau. En dificultats però per treure aquesta bola, s'avança Calafell, a punt de perdre Calafell, però finalment hi ha fet falta. Ha hagut de retreçar-se ràpidament Roura per impedir que Calafell s'anés tot sol cap a la porteria de Velasco, després de la rada que han comès els seus companys. Caminal, al mig de la porteria i l'aturada de Velasco. Aquest és Francesc Tibau, quan veiem aquí en imatges, precisament Caminal. S'havia quedat lliure de marcatge Roura, ràpidament, però ha tapat el forat Ton Tarrida. Aquest és Calafell. El gol sembla que ha animat una mica els jugadors del Piera, que miren d'imprimir més velocitat al seu joc i aprofitar algun contraatac per augmentar la diferència que tenen al marcador des del minut 20 d'aquest primer període. Resultat favorable al Piera per 0-1. Quan falten 1 minut i 38 segons per arribar-se al descans d'aquest partit. Cal destacar que de la jornada, de la segona jornada de la Divisió d'Honor, ja s'han disputat 3 partits. El passat dimecres, la Fundació Ponce Igualada va guanyar el Cata Voltregà per 9-1. En un partit avançat, ja que la selecció júnior està disputant la Copa Ibèrica, una selecció formada fonamentalment per jugadors de la Fundació Ponce Igualada i del Cata Voltregà. I ahir es van disputar 2 partits més. El Vilanova va perdre per 4-8. Davant del Tordera Font d'Or de Roc Mestres, i el Tarradellas VIP va aconseguir la primera victòria de la temporada davant el Cibeles per 4-2. Avui es disputa la resta de la jornada Sud Maçanet, Liceu La Corunya, un interessantíssim Dominicos Reus Lieber. Els sistemes de control Blanes s'enfronta al Futbol Club Barcelona i el Noia Ron Negrita rep a la seva pista un sorprenent Fritz Megabat, que en la primera jornada de Lliga va aconseguir la victòria davant el Blanes per 6-4. Quan ara hi ha hagut falta d'Oriol Quadern sobre Calafell. 45 segons queden per arribar-se al descans. Des de la banqueta, Josep Lorente donava instruccions als seus jugadors que miressin de retenir la bola aquests últims 45 segons per anar-se'n com a mínim a la diferència d'un gol al marcador. Als vestuaris, Ton Tarrida cap a Caminal. Caminal a punt de perdre davant de Francesc Tibau, que li ha fet falta. Àlex Ferrer. Calafell. Calafell cap a Caminal. No ha pogut controlar, ha col·locat malament l'estic Ton Tarrida, i això permet a la Mana Mollet passar l'atac i mirar d'equilibrar el marcador en aquests 12 segons que queden d'aquesta primera meitat. Quadern, la bola davant seu Calafell, mira de fer jugada individual, posa l'estic a Àlex Ferrer, li fan falta a Quadern. Més ben dit, li han fet falta a Vilanova, que intentava bloquejar per deixar lliure de marcatge el seu company Oriol Quadern. Ara queden 6 segons i hi ha una falta en un dels angles superiors de l'àrea
de Ramon Canal del costat de la bola, se situen Francesc Tibau i Roura. Ara retira Roura, traurà la falta Tibau per Roura, llançament, intent de rematada de Vilanova, un segon, final d'aquesta primera meitat a la que s'arriba, recordem-ho, amb el resultat de Mana Mollet 0, Desmompiera 1. El gol de l'equip visitant l'ha aconseguit Àlex Ferrer en el minut 20 d'aquest primer període. Una diferència mínima per l'equip de Josep Lorente, quan veiem també que retira Lluís Font, l'entrenador de l'equip del Desmompiera. Cada moment se'n va als vestidors amb una diferència negativa d'un gol. Descans, doncs, a la pista municipal de Mollet. Temps que aprofitarem per fer un descans, però continua la informació esportiva a gol a gol. Així, doncs, endavant estudis centrals de TV3. Molt bon dia, un altre cop des de la pista municipal de Mollet, encara en el descans d'aquest partit de la segona jornada de la Lliga de la Divisió d'Honor entre la Mana Mollet i el Desmompiera. S'ha arribat al descans, recordem-ho, amb el resultat favorable als visitants, el Desmompiera per 0-1, un gol aconseguit per Àlex Ferrer en el minut 20 del primer període. Aproximadament unes 300 persones les que s'han donat cita per presenciar el partit d'avui a Mollet. Un equip, el Mollet, que porta ja 11 temporades a la màxima divisió de l'hoquei estatal. Com veiem aquí en imatges, el podran apreciar a Roc Mestres, el preparador del Tordera Fundor, que ahir va aconseguir la victòria davant del Vilanova per 8-4. Un dels problemes amb els que es pot trobar el Tordera Fundor aquesta temporada són els entrebancs físics de Roc Mestres, que sembla que la setmana que ve, en concret dilluns que ve, s'haurà de sotmetre a una intervenció quirúrgica al menisc per uns problemes que fa ja alguns mesos que arrossega. Destaquem també que aquesta setmana, entre setmana, hi haurà jornada d'hoquei patins, la tercera jornada de la Divisió d'Honor, en què el Tordera s'enfrontarà al Reus Lieber a la pista de Tordera. Quan tornen ja els jugadors del Desmompiera, encara els vestidors, els de la Mana Mollet, un equip que, com dèiem, porta la Divisió d'Honor ja 11 temporades després que va aconseguir l'ascens la Lliga 79-80, és a dir, que va debutar en Divisió d'Honor la Lliga 80-81 amb un equip de vells coneguts, com és el cas de Sarriol, de Lluís Font, d'Aimar, actualment preparador en els equips bases del Futbol Club Barcelona, de Rui Pérez, de Gallofré, Grases, Rubió, un porter que després va estar al Noia, també va estar al Reus. I on també hi havia l'actual preparador de la Mana, Lluís Font. Tenim també alguns resultats parcials de la jornada d'avui. Com per exemple l'empat momentani entre el Massanet i el Liceu de la Corunya, 3-3, la victòria del Dominicos per 4-1 al Reus Lieber, i l'avantatge momentani que té el Noia Ron Negrita per 2-1 davant del Flix Megabat, quan està a punt de reprendre's el partit. En el centre de la pista correspon al servei en aquesta segona meitat a la Mana Mollet, que de bon començament sortirà amb l'equip que ja havia començat el primer període, és a dir, amb Velasco a la porteria, Vilanova, Jimeno, Busquets i Francesc Tibau com a jugadors de pista. Pel que fa al Desmompiera, comença aquesta segona meitat amb Ramon Canal de la porteria, Caminal, Carvajal, Tonta Rida i Àlex Ferrer. Segueix fent canvis en l'alineació, doncs, de Florente. Té assegut a la banqueta, de moment amb un rostre que evidencia tranquil·litat, sobretot després que el Piera s'avancés en el marcador. Jordi Busquets a la mitja volta, Ramon Canal de no havia vist la bola,
Afortunadament pel Desmond Piera, el xut de Busquets anava desviat. Caminal cap a Tontarrida. Tarrida deixa sobre Carvajal, l'argentí de Sant Juan, segona temporada en el Piera. Passada ara cap a Busquets. Intentava superar Ramon Canalda, no ha aconseguit. És Carvajal que s'emporta la bola, intercedida amb el patí Francesc Tibau. Els àrbitres consideren que ha tocat amb el patí voluntàriament el jugador de la mana d'aquí, que hagin deixat seguir la jugada. I ara hi ha bullying, ja que la bola havia quedat sota les cames del porter Ramon Canalda. Carvajal i Vilanova al costat de la bola. Finalment se l'emporta Vilanova, que ara ha caigut al terra després que li col·loqués l'estic a l'argentí del Piera. Busquets cap a Gimeno. Gimeno sobre Vilanova. Vilanova cap a Gimeno, amaga el llançament. Davant seu està Tontarrida. Francesc Tibau. Tibau cap a Gimeno. I ara s'emparella amb Francesc Tibau, Àlex Ferrer. Tibau i Ferrer són, a part dels porters, els jugadors, els únics dos jugadors que han disputat tot el partit d'avui. Si més no, els minuts que es porten ja jugats, que són els 25 del primer període i els dos i pocs segons que s'han disputat d'aquesta segona meitat. Francesc Tibau. Intercepta Àlex Ferrer, que se'n va sol en contraatac. Sol Àlex Ferrer davant de Velasco, que acaba de col·locar el patí i ha impedit el segon gol del Desmond Piera. No ha aprofitat aquesta oportunitat claríssima que ha tingut Àlex Ferrer. Ara es lamenta el jugador del Piera després de l'errada que ha tingut completament sol davant de Velasco. Porta la bola a Vilanova. Deixa sobre Busquets, aquest intenta tornar-li. S'avança Caminal a la seva dreta. I Àlex Ferrer fa llançament Caminal. La rematada era d'Àlex Ferrer, però s'havia elevat excessivament la bola en el xut de Caminal. D'aquí que els col·legiats hagin indicat una falta prèvia al llançament d'Àlex Ferrer. Busquets sobre Francesc Tibau. Xut de Tibau i la bola ha sortit fora després de picar en el cos d'un defensor de la mana Mollet. Francesc Tibau, actualment amb 23 anys, és, a part del jugador més gran, el més veterà en l'equip de la mana Mollet. Al final de la temporada, 88-89, va haver de fer una àmplia reestructuració del seu equip. Aquest any hi han tornat a haver canvis, han estat baixa 4 jugadors, un concret Valverde, Canatol, Ripoll, Ventura, que juga aquesta temporada al Blanes, Miret, que està al Cerdanyola, i Càceres, que està al Cata Voltregà. I en canvi les incorporacions han estat les de Sergi Roura, que com hem dit està cedit pel Futbol Club Barcelona, i també la de Josep Busquets. La temporada passada en l'Horta a la Vanguardia, un equip que va perdre la categoria. Gimeno enviat cap a Josep Busquets, avançat Caminal. Ha estat més viu, 3 jugadors del Piera contra 2 de la mana Mollet, de manera de sí llançar Caminal. Ara el contraatac és de Francesc Tibau, que se'n va sol cap a la porteria. Ramon Canalda s'ho ha jugat tot per l'angle curt de Canalda i no ha pogut aconseguir el gol per la mana Mollet, que torna al contraatac. Ara és Gimeno, canvia cap a Vilanova, ha caigut al terra l'àrbitre, que indica falta, encara que Gimeno demanava un possible penal. És cert que Vilanova ja anava molt forçat en aquesta acció, i encara que hi pot haver algun cop, hi ha hagut algun cop d'algun jugador, ha estat més ja per l'impetus que portava el jugador, la seva caiguda, que no pas
perquè l'hagi desequilibrat algun jugador rival. Tibau en la bola davant seu un altre cop, enganxat com un cromo, Àlex Ferrer, mitja volta de Francesc Tibau, petit embolic davant de Ramon Canal, d'haver resolt per porter del Desmond Piera. Ara Àlex Ferrer enviava cap a Carvajal, se n'aprofita Ton Tarrida, gol, gol! Ton Tarrida, després del que semblava una errada de Sergio Carvajal, s'ha quedat completament sol, se n'ha anat cap a Velasco i amb una bola a mitja alçada ha superat un altre cop el porter de l'Havana Mollet, completament desesperat. Aquí el veiem després d'aquest segon gol, 0-2 en el marcador. Quan veiem el gol repetit, un altre cop de Ton Tarrida. Minut 5 d'aquest segon període, Havana Mollet 0, Desmond Piera 2. Una diferència que posa les coses molt difícils a l'Havana Mollet, no només per la diferència en si dels dos gols, sinó també perquè l'equip de Lluís Pont no ha mostrat un excessiu poder ofensiu, no ha creat gaires oportunitats de perill en el partit d'avui. Caminant l'ha enviat cap a Sergio Carvajal, aquest deixa pel golejador Tarrida. Tarrida cap a Carvajal, Àlex Ferrer, Tarrida, Carvajal, Carvajal en Caminal, no s'han entès ara els dos jugadors i això permet a Vilanova recuperar la possessió de la bola per l'Havana Mollet. Ràpidament Vilanova ha fet el llançament, Busquets tornava la bola cap a Vilanova però ja no es trobava en aquella posició. Ara s'avança Francesc Tibau, Àlex Ferrer que no recupera la seva posició, Tibau cap a Vilanova i l'errada ara ha estat de Francesc Tibau, estava desplaçat de la porteria Ramon Canal de davant de Vilanova. Una rematada de Busquets, una altra de Vilanova i anem a veure què passa aquí perquè fins i tot el col·legiat està sorprès. Ha deixat continuar el joc però per la seva expressió i la de Ramon Canalda sembla que el joc estava aturat, que de totes aquestes rematades, rebutjos i cops d'estic no n'hi hauria valgut cap, ja que l'àrbitre, aquí es pot veure la repetició com estava indicant, que s'havia de treure la falta en un dels angles de l'àrea i realment no comprenia el que estava passant. El joc aturat, ja que Canalda sembla que estava netejant la visera del seu casc. I així que reincorpori la seva posició sota els pals de la porteria del Piera es podrà reprendre el joc. Hi ha hagut un canvi en el Mollet, ha tornat a la pista Roura i s'ha assegut a la banqueta Manel Vilanova, que està rebent instruccions del tècnic Lluís Font. Gimeno, Roura, el jugador que acaba d'entrar en joc en aquest segon període, al costat de Roura, Caminal, que li fa falta. Ha tret ràpidament el mateix Roura cap a Busquets. Tibau, al costat de Tibau, Gimeno, que portarà la bola davant de Gimeno, està Ton Tarrida. Francesc Tibau cap a Busquets, completament sol, i bona la sortida que ha fet de la porteria tapant forat Ramon Canalda, ja que Busquets estava sol i amb una situació propícia per aconseguir el gol. Certa ingenuïtat en les últimes accions d'atac per part de l'Havana Mollet, que ha disposat d'ocasions clares, de bones situacions per marcar, però que no les ha sabut aprofitar. Aquest fet davant d'un equip jove però molt més experimentat com és el Piera pot tenir unes conseqüències molt negatives, com de moment les està tenint, ja que el Piera guanya per 0-2. Els àrbitres han concedit la llei de l'avantatge després de la falta que li havien fet a Ton Tarrida. Porta Carvajal la bola, Carvajal cap a Caminal, Caminal per Àlex Ferrer, que està en un dels angles de la pista, en un dels cantons. Un altre
cop Àlex Ferrer cap a Tonta Rida. Els jugadors del Desmond Pira situant-se gairebé a fregar de la tanca que delimita la pista per mirar d'obrir la defensa de la Mana Mollet. Quan hi ha contratat Tajimeno amb Caminal al seu costat, aturat Ramon Canal, de recuperat Caminal pel Piera, ràpidament cap a Tonta Rida. Tonta Rida intentava donar la bola a Carvajal, s'ha avançat Josep Busquets, però el llançament de Busquets ha estat interceptat per l'estic de Caminal, que ara demana tranquil·litat als seus companys. Alenteix una mica el joc Caminal per deixar que els seus companys es situïn en atac, ho han fet ja. És Carvajal, Tonta Rida, Tarrida envia cap a Carvajal, Carvajal per Caminal, Àlex Ferrer, Tonta Rida intentava sortir-se'n a la mitja volta del marcatge que li fa Jimeno, no ho ha aconseguit, però ha forçat la falta del jugador del Mollet. Ferrer per Tarrida. Tarrida enganxat per Josep Busquets del petit gol. Un llançament de Caminal creuat pel mig de la porteria, molt potent, que ha tornat a superar Velasco. 0-3 en el marcador, minut 9 d'aquest segon període. Una diferència ja molt ampla, molt gran, gairebé decisiva, que pot decantar, si no decanta ja definitivament, el partit del costat del Desmond Piera. Que de fer-se avui en els dos punts es mantindrà al capdavant de la classificació del seu grup. On compartirà el lideratge si es mantenen els resultats que hi ha fins ara amb el Tordera Fondor. El Tordera, recordem, va guanyar. El Liceu també va aconseguir la victòria la setmana passada. De moment està empatant a casa amb el Massanet. I el Dominicos, que va perdre a Tordera la primera jornada de Lliga, avui guanya en claredat el Reus Lieber. Porta la bola Carvajal, deixa sobre Caminal, autor del tercer gol del Desmond Piera. Tonta Rida cap a Àlex Ferrer. Carvajal combinant amb Tonta Rida, que intentava tornar la bola al jugador argentí. Ha tallat Jimeno. Segueix Jimeno, posa l'estic. Carvajal recupera Francesc Tibau per la Mana. Jimeno. Comencen les presses per l'equip de la Mana Mollet, que sembla del 0-3 els esperonats, semblava que tenien una mica més d'ambició, però sovint el que es posa d'acord en el joc es perd de seny, d'ordre i d'organització. Àlex Ferrer, Carvajal, Tarrida. Tarrida cap a l'argentí. I l'argentí torna la bola a Tonta Rida. Caminal. Àlex Ferrer. Carvajal. Caminal. Quan Francesc Tibau s'ha avançat a Tonta Rida, cap a Jimeno. Estan ja a boca de gol. Ho estaven Vilanova i Roura, on hi ha hagut falta. Es retira Francesc Tibau i entra Busquets. Jimeno. Al seu costat està Roura, que ara controla la bola. I Roura fa una passada cap a ningú. Això permet al Piera recuperar la possessió de la bola. Àlex Ferrer ha cedit a Carvajal. Caminal, Àlex Ferrer. Àlex Ferrer per Carvajal. No s'han entès Carvajal i Àlex Ferrer. La bola ha anat directament cap a Jimeno. Contraatac ràpid del Mollet, està col·locada ja però la defensa del Piera. Jimeno per darrere la porteria, deixat sobre Busquets, aquest cap al mig de la pista on està Roura. Roura
per Vilanova, amaga el llançament davant seu Caminal. S'avança Àlex Ferrer a Roura, contratat dos jugadors del Piera contra dos del Mollet, jugada individual d'Àlex Ferrer que continua amb la bola i ara li acaben de fer falta. 13 minuts, 4 segons pel final del partit, Amana Mollet 0, Desmond Piera 3. Mitja volta d'Àlex Ferrer sobre Caminal cap a Carvajal, un altre cop Caminal. Contra Rida, Caminal, Carvajal, Àlex Ferrer. Ferrer sobre Carvajal, Tarrida. Tarrida al centre de la pista on està Caminal, qui indica on s'ha de col·locar Àlex Ferrer per fer-li la passada. De mica en mica s'incrementa la pressió defensiva de la Mana Mollet quan hi ha el primer temps mort d'aquesta segona meitat. L'ha demanat, evidentment, Lluís Pont, que ha d'intentar reestructurar les línies, canviar els plantejaments, donada l'avantatge, o donat l'avantatge que té el marcador, al Piera. Serrano i Casanovas, la parella arbitral en el partit d'avui, que no està tenint gaires dificultats, tret d'uns minuts en el primer període en què hi ha hagut certa duresa, que l'han aturada ràpidament amb tres targetes grogues que han mostrat primer a Bordes i en dues oportunitats a Tarrida. Doncs a part d'aquestes petites dificultats no estan tenint gaires problemes en l'arbitratge en el partit d'avui. Lluís Pont parlant amb els seus jugadors. Lluís Pont compleix la seva segona temporada a la banqueta del Mollet. És un entrenador de 38 anys que abans havia estat jugador, entre d'altres equips, del Bercino, el Vic, el Mollet, el Vilanova, el Piera. Del Mollet ho va ser en dues etapes diferents i finalment ho va ser del Ripoll, aquí van el que es va retirar. Quan veiem també el tècnic, el flamant tècnic aquesta temporada de Desmond Piera, Josep Lorente, que va sortir per la porta falsa, com ell mateix ha reconegut, encara amb la cara ben alta del Futbol Club Barcelona, un equip al que li havia donat innumerables títols que d'altra banda no s'han repetit des que ell va abandonar la banqueta de l'equip blaugrana. Els jugadors del Desmond Piera han demanat que la defensa de la Mana Mollet s'endarrereixi, ho ha fet, s'ha pogut reprendre el joc, és tonta Rida davant seu Sergi Roura. Aquest és Busquets, llançament de Busquets aturat per Ramon Canalda. Busquets intentava enviar cap a Vilanova, massa fora la seva passada. Porta ara la bola Carvajal. Al costat de Carvajal, Busquets, l'argentí supera Busquets, intentava combinar amb Àlex Ferrer, no s'han entès. La passada va cap a Sergi Roura, se l'emporta, però havia aixecat excessivament l'estic Josep Busquets. No es pot disputar la bola, l'estic en l'aire. Per això els àrbitres han indicat falta favorable al Piera. Defensa individual per tota la pista, per part del Mollet, per mirar de recuperar ràpidament la bola i disposar de minuts per intentar escurçar la diferència de 3 gols que té el Piera en el marcador. Josep Lorente prepara nous canvis en el Piera, estan preparats per tornar a la pista Joan Ramon Bordes i Calafell. Quan porta la bola Busquets per la Mana Mollet, envia cap a Roura. Roura deixa cap a Francesc Tibau. Aquest per Vilanova, xut de Vilanova, a la dreta de Ramon Canalda, que no ha tingut gaire dificultat per rebutjar amb els guants el cop d'estic de la Mana Mollet. Roura. Roura
amb la bola per darrere de la seva porteria. Hi ha hagut falta, però no s'han entès els jugadors de la Mana Mollet i han enviat la bola directament als del Desmond Piera. És Carvajal. Ara sí, es produeix el canvi, el primer dels canvis anunciats en el Piera. S'ha assegut a la banqueta Tontarrida i juga Joan Ramon Bordes, el jugador que acaba d'entrar. I ara retira Carvajal, podem veure al fons de les imatges, i al seu lloc l'ocupa Calafell. Bordes cap a Calafell, s'anticipa a Roure, encara Roure la bola, dificultats per cara, el pressionarà Àlex Ferrer, li ha fet falta. El jugador del Piera, que no semblava gaire satisfet o gaire d'acord en la decisió del col·legiat. Vilanova cap a Francesc Tibau, ha tallat Caminal, hi ha hagut falta de Vilanova. Àlex Ferrer lluitant amb Francesc Tibau, falta el jugador del Mollet. Caminal, temporada passada estava en el pic. Venia llançament de Joan Ramon Bordes. Segueix Bordes. Jugador precisament que abans d'anar al Piera va estar en el Mollet. Ara porta ja aquesta la tercera temporada en l'equip del Piera. És juntament amb Ferrer, un dels jugadors més veterans. Temporades, les novetats i els canvis que hi han hagut aquestes últimes temporades en l'equip del Piera. Com a atenció, hi haurà... De moment, només els àrbitres demanen tranquil·litat a Bordes i Vilanova, que havien tingut una petita pica baralla fa només uns instants. Semblava que els mostrarien la targeta groga, però finalment els col·legiats ho han deixat dos només amb una advertència per tots dos jugadors. I ara hi ha hagut falta de Caminal. Roure. Jugada individual de Roure, interceptada amb falta per part del Piera. Manel Vilanova cap a Francesc Tibau, que està a punt de perdre davant d'Àlex Ferrer. Ho ha fet finalment Joan Ramon Bordes, puja per l'altre costat de la pista, completament sol, Calafell, no ho ha vist Joan Ramon Bordes. I això ha donat temps a Vilanova que li fes falta i deixés sense cap possibilitat de gol al contraatac del Piera. Àlex Ferrer demanar la presència d'algun company. Segueix Àlex Ferrer. La falta de Busquets, quan la bola havia anat cap a Joan Ramon Bordes, estava sol davant de Velasco. Una falta en la part perpendicular de la porteria de la Mana Mollet. Calafell demana que s'endarrereixi Vilanova, ho fa. La barrera de la Mana Mollet formada per Vilanova i Tibau al costat de la bola. Calafell, i davant d'un possible llançament directe, Joan Ramon Bordes no ha trobat angle pel llançament quan ha caigut al terra. Li ha col·locat l'estic entre les cames Manel Vilanova. Una acció antireglamentària que ha estat sancionada amb falta. 8-16 pel final. 0-3 en el marcador. Quan hi ha ara falta de Tibau sobre Àlex Ferrer. Les ganes que tenen els jugadors de la Mana Mollet a recuperar ràpidament la possessió de la bola està provocant aquestes faltes constants i aquestes també interrupcions constants del cronòmetre, que probablement allargaran aquesta segona meitat més del compte. S'ha de repetir aquest servei de la falta. Casanovas també demana Caminal que no la tregui fins que no l'indiqui.
I ara sí, es reprèn el joc. Bordes i Roura lluitant per la bola. I anem a veure, falta. Falta de la mà de Mollet i targeta, mentre veiem l'acció repetida. Una targeta que els col·legiats han mostrat no a Roura, que és qui havia fet la falta a Joan Ramon Bordes, sinó a Busquets, que és el jugador que posteriorment, encara que no s'ha pogut acabar d'apreciar en la repetició, ha caigut sobre Joan Ramon Bordes. Quan hi havia llançament cap a la punteria de Velasco, aquest és Francesc Tibau cap a Roura. Roura ràpid cap a Busquets, al costat de Busquets està Vilanova, que intentava controlar quan li ha fet falta Jordi Calafell. Busquets ha tret la falta sobre Vilanova, Tibau, Vilanova, que té dificultats per controlar i impedir el camp enrere de la mana Mollet. Roura no s'ha tornat a entendre amb Busquets. Busquets anava cap a un costat, la bola enviada per Roura cap a l'altre. Àlex Ferrer, Calafell, Calafell té al seu costat Vilanova, ve a bloquejar Joan Ramon Bordes, sense gaire convicció tampoc, el jugador del Piera, segueix però Calafell a la bola. I ara ha caigut Calafell després de l'entrada que li ha fet Vilanova. L'altre cop falta de Vilanova. Aquest joc és el que sovint deslueix una mica l'esport de l'hoquei patins, la reiteració de les faltes, petites faltes que evidentment no mereixen la sanció de la targeta groga, però que constantment tallen el joc d'atac i evidentment deslueixen força l'espectacle que pot oferir un partit d'aquestes característiques. Llançament de Bordes pel mig de la porteria, s'havia llançat cap a la dreta Velasco, però la bola li ha tocat en els petits i ha sortit fora de la pista. S'havia llançat cap a l'altre costat de la porteria, però la bola finalment li ha picat el cos. Caminal. Falta, ara sí que hi haurà targeta groga. La segona, si no anem errats, de Busquets, que directament ja se'n va cap al centre de la pista, ja que li mostraran la targeta blava i durant 2 minuts haurà d'estar fora. Ara espera que sigui primer l'àrbitre que li ensenyi. Ho fa Casanovas i indica també els 2 minuts en què Jordi Busquets haurà d'estar fora de la pista. El seu lloc l'ocupa, de moment, durant aquests 2 minuts, Gimeno. Queden 6 minuts, 36 segons pel final del partit. Sembla que tot dat i beneït al costat del Desmond Piera, que guanya per 0-3 quan hi havia una bona oportunitat per Àlex Ferrer. Segueix Àlex Ferrer a la bola. Sense mirar, enviat cap a Joan Ramon Bordes. Ara s'ha fet una passada a Àlex Ferrer, aprofitant el rebot de la paret de la pista. Caminal. Segueix caminant encara en la bola, deixa cap a Bordes, que estava sol. Ha perdut de banda Tibau, però Gimeno, més avançant d'estar Vilanova, intercepta la bola Jordi Calafell, jugada individual de Calafell. Se li ha escapat la bola, si no s'havia quedat sol davant de Velasco. Segueix encara Calafell. Està sol a l'altre costat, estava Bordes. S'ha avançat, però s'ha anticipat Tibau. Envia cap a Vilanova. Vilanova per Gimeno. Gimeno cap a Vilanova. Vilanova per Francesc Tibau. Provarà llançament, amaga cap a Sergi Roura, que està sol, s'ha entretingut Roura. Ha donat temps
que Jordi Calafell corregís l'error que havia comès en defensa. Quan ara amagava el llançament, bueno, fet mistos, més ben dit, intentava llançar, no és que amagués, sinó que intentava llançar Francesc Tibau, però només ha rascat la bola, més que picar-la, l'ha acompanyat uns centímetres, i finalment no l'ha perduda. Gimeno. Roura. Segueix Roura. Vilanova cap a Gimeno. Hi ha una altra falta d'Àlex Ferrer favorable al Mollet. Sota la bola està Gimeno per treure aquesta falta. Té a la dreta, el tenia Vilanova, i Francesc Tibau que prova de marcar amb un llançament creuat que ha sortit a la dreta de Ramon Canalda. Àlex Ferrer. Segueix Ferrer pel mig de la pista. Llançament interceptat per l'estit d'un defensor del Mollet. Caminal ha recuperat pel Piera, combinant en Calafell aquest ràpid cap a Àlex Ferrer. Bordes, Calafell, marcat per Gimeno. Canvi de sentit en aquesta acció d'atac per part del Piera. Àlex Ferrer, emparellat amb Roura, també l'entra Gimeno. Joan Ramon Bordes intentava fer una passada cap a Calafell, ha estat més viu Sergi Roura i s'ha avançat el jugador del Desmond Piera. Quan hi havia llançament de Gimeno, contraatac de Caminal, més avançat està Joan Ramon Bordes al costat de Bordes. Hi havia Caminal, però ha enviat la bola directament al jugador de la Mare Mollet. Però el contraatac ara és de Francesc Tibau, que també ha enviat directament a un rival. Al terra han caigut Àlex Ferrer i Gimeno. Quan els col·legiats han indicat que la falta s'ha de treure des d'un dels cantons inferiors de l'àrea. Del Piera, veiem repetida l'última acció en què els col·legiats han sancionat amb falta l'acció de la defensa del Piera. I ara assenyalen una falta comesa per Caminal, que estava agafant del braç lluny d'on estava la bola Vilanova. Gimeno enviat cap a precisament Vilanova. Caminal s'ha situat al seu costat i ha estat prou expressiu ara Casanovas quan ha assenyalat el cop d'estic que li havien donat a Vilanova. El llançament era de Roura, l'aturada de Ramon Canalda, una altra oportunitat aquest cop per Gimeno, la passada per Àlex Ferrer, que deixa sobre la marxa cap a Joan Ramon Bordes. I ha tapat bé el forat en aquesta oportunitat Velasco. On hi ha hagut falta sobre Gimeno. Jugant en el contraatac el Desmond Piera, ja que la Mare Mollet està completament abocat sobre la porteria de Ramon Canalda. Difícil ja, o pràcticament impossible, pels jugadors de Lluís Font. 3 minuts i 5 segons per mirar de contrarrestar aquesta diferència de 3 gols en el marcador que té l'equip de Josep Lorente. Quan puja la bola, Calafell ha rebut un cop a l'ull Gimeno. I ara qui ha demanat temps fora ha estat Josep Lorente, el tècnic del Desmond Piera. Veurem aquí repetida la lluita per la bola entre Calafell i Gimeno, i el cop de colze amb el braç a esquerra, involuntari sembla, de Calafell sobre Gimeno, que està rebent l'assistència del cuidador del seu equip. Josep Lorente probablement ha demanat aquest temps mort per mirar ja d'assegurar aquest resultat, aquesta victòria i aquests dos nous punts importants, ja que el Piera té un grup complicat per accedir a la segona fase. En principi hi ha 5 aspirants per 4 llocs, com són el mateix Piera, el Tordera, el Dominicus Eliseu i el Reus Lieber. Queden en un segon pla o amb menys possibilitats el Sud Massanet,
el Vilanova i la Mana Mollet. Però si bé aquests equips, doncs, els resultats amb aquests equips poden no influir en la segona fase de la Lliga, perdre un punt en aquesta pista pot després dificultar la classificació per estar en el grup d'aspirants al títol en la segona fase de la Lliga. I en qualsevol cas, també, el gol a baratge al final també pot tenir molt a dir-hi si s'arriba a una situació d'igualtat com va passar la temporada passada. Aquí algunes classificacions es van decidir en l'última jornada. Quan porta la bola Jimeno intentava enviar cap a Roura, tallat caminal. Roura, però, ha pogut recuperar i finalment li han fet falta. S'enfadarà Roura amb Calafell. Eren antics companys, la temporada passada entrenaven junts, ja que Roura ho feia amb els júniors, que sovint compartien entrenament i desplaçament amb el primer equip del Futbol Club Barcelona. Roura enviava cap a Jimeno, s'ha anticipat Ramon Canal de la rematada del jugador del Mollet. El joc aturat, ja que ha caigut una bola de paper a la pista, no es pot qualificar ni d'objecte, ni menys contundent, però evidentment s'ha hagut de retirar, ja que podia crear algun problema quan hi ha el gol, gol! Sembla que havia... Des de la nostra posició semblava que havia estat gol. La bola ha picat a la base del pal dret de la porteria de Ramon Canalda. Els jugadors del Mollet havien cantat el gol, però Serrano, col·locat al costat de la porteria, ha dit que la bola no ha entrat. Encara es lamenten els jugadors del Mollet. No s'acaba d'apreciar en aquesta repetició, encara que des de la nostra posició, davant de la porteria, semblava que la bola efectivament havia entrat. En qualsevol cas, això demostra que les innovacions a la nova porteria, tot i ser positives, no han resolt definitivament les dificultats que han de vegades per apreciar si la bola efectivament entra o no entra. 1 minut 28 segons al final del partit. Alguns aficionats ja comencen a retirar-se i a punt de consumar-se també la victòria del Desmond Piera i evidentment la derrota del Mollet. Porta la bola Àlex Ferrer, emparellat amb Sergi Roura. Molt lluitador Roura durant tot el partit d'avui, però no excessivament encertat com el resta dels seus companys a l'hora de posar en dificultats el porter del Piera, Ramon Canalda. Roura la bola cap a Vilanova. La rematada sobre la marxa, per sobre del travesser de Jimeno, encara possibilitat. Francesc Tibau a la dreta, a l'esquerra de Ramon Canalda, recupera Calafell quan ja hem entrat en l'últim minut de partit, 45 segons. Juan Jimeno fa falta a Calafell. Calafell envia cap a Caminal, que controla la bola en el fons de la pista. Els seus costats han situat ja ràpidament Vilanova i Francesc Tibau, li han fet falta. 35 segons ara. Final cap a Joan Ramon Bordes. Llançament d'Àlex Ferrer, ras, rebutjat pel porter Velasco. Roura cap a Francesc Tibau. Tibau per Vilanova. L'entra i li fa falta Joan Ramon Bordes. El que estàvem comentant a mitjans d'aquesta segona meitat, davant de faltes tan reiterades, el partit s'allarga molt i molt. Els últims 8 minuts de temps efectiu de joc, doncs, han tardat en disputar-se 17 minuts.
reals de rellotge. Va recupera Roura per la mana Mollet. Força innocent aquest atac de Roura. En molta facilitat li ha pres la bola Calafell. 4 segons pel final, llançament de Calafell. Final del partit. Un segon, ara sí, final del partit. El que s'arriba, recordem amb el resultat favorable al Desmond Piera, que ha guanyat a la pista de la mana Mollet per 0-3 en aquesta segona jornada de Lliga. Això ha estat tot. Tornem la connexió als estudis centrals de TV3. Molt bona tarda, Catalunya.